per acabar tots i han de tenir temps per acabar tots. Sí, la veritat és que després d'aquests 4 anys de política del Partit Popular, jo diria que pràcticament obsessiva i fanàtica contra el fet cultural diferencial de les Illes Balears, contra la llengua, contra la cultura, contra els símbols propis, la veritat és que es fa realment difícil. Sense cap dubte, les propostes, pacte per l'educació, sense cap dubte, perquè jo crec que l'escola necessita tranquil·litat, necessita estabilitat, i aquesta estabilitat la dona un pacte que la societat civil ja s'ha encarregat de començar a treballar. Des del nostre grup hem proposat diverses vegades que el Parlament convidi i escolti la societat civil que ja ha fet feina amb aquest pacte, perquè es tradueixi també en un pacte assumit per les forces polítiques i es converteixi també en un pacte educatiu de les institucions i que assumeix el govern. Bé, això no ha estat possible fins ara. Esperem que ara canviï. Segona proposta, incrementar els recursos destinats a educació, entorn de 10 milions d'euros anuals fins a arribar al 4,4% del producte interior brut. Creiem que sí, que la llengua catalana ha de ser la llengua vehicular a l'escola, cosa que no té res a veure en que no sigui possible, si hi ha autonomia de centres, com abans del Partit Popular havia passat, perquè els centres optin per programes determinats, per seccions europees, per British, per qualsevol d'aquests programes, i puguin fer, efectivament, sense cap problema, assignatures impartides d'una matèria no lingüística, per exemple, en anglès. Cap problema. Si som els primers, si no en tenim cap dubte de que el coneixement de les llengües és important, és bàsic, de totes, de la llengua catalana, castellana i de l'anglès. Clar que sí, i d'altres també. I d'altres també. Benvinguts, eh? No, benvinguts. Això ha estat... Això ha estat el prejudici fals i erroni inventat pel Partit Popular, com si el reste del món, com si el reste del món... Si vostès no volien de cap manera ni una... Com si la resta del món... res en cap idioma que no fos la nostra llengua, que l'estimam tant com vostès, aquí és una de les coses que no molesta. Es desconeix absolutament, de veritat, des de les escoles es deuen fer una autèntica festa. Ningú mai ha tingut cap objecció, i qui ho faci, li dic, i ho he dit al Parlament, fa ridícul de posicionar-se en contra d'una llengua. I si ets anglesa, també fas ridícul. Per tant, aquest prejudici a partir del qual el Partit Popular s'ha construït el seu discurs és absolutament fals. I efectivament, com es deia, el Partit Popular ha tret o s'ha inventat aquest til que el resultat del fracàs d'una altra opció, que era l'opció del programa, el til no existia, era el programa electoral del Partit Popular, doncs simplement amb una voluntat. Quina? S'ha de reconèixer la llengua catalana. No, això no és veritat, senyor Martí. I tant que és així, i n'estic convençut, i els centres n'estan convençuts, i en tot cas m'us haurà de convèncer que això no és així. I si això ho ajuntam a la modificació de la llei de funció pública per eliminar el requisit del català, i si això ho ajuntam a que l'obsessió del Partit Popular ha estat dura al Parlament, a veure que el Parlament constati que els països catalans no existeixen. Això ha duit el Partit Popular al Parlament. Quan el carrer patia desnonaments i patia cues llarguíssimes per tenir menjar, el Partit Popular presenta seria com si el nostre grup dugués a constatar o a dubtar si existeixen els països iberoamericans, o si existís Déu o no. Mos han duit 50 vegades. Jo crec que els ciutadans han de saber que mentre passava tot això, el Partit Popular ens du a propostes per debatre, senyors meus, si els països catalans existien o no. I, efectivament, el Partit Popular no ha tingut cap interès ni un en debatre en profunditat el model educatiu, perquè això hagués volgut dir parlar de moltes altres coses, de formació del professorat, d'autonomia dels centres, d'ajudes a les famílies. Com es pot dir avui que les ajudes seran de 10 o 13 euros per al programa de reutilització de llibres per a les famílies? 10 euros, quan fa 4 anys era de 75 i 100 euros. Per què? Perquè no és una prioritat. D'això estem parlant. D'això estem parlant. De fer de l'educació una prioritat. Aquesta no ha estat la prioritat. No ha estat l'autopista que havia promès el senyor. Amb el senyor Pericay, propostes perquè fa cultura